Ràbia. Sempre set, de tant més. Rancúnia inesgotable cap al món incomplaent, que em regira com una mena de desig. Em desfaig en la ràbia, em consumeix la ràbia, m'immola la ràbia. Compte els nusos del seu llom com els dits que se'n passen els tumors d'un rosari. És tot el que m'has deixat en herència, és el meu lligam a tu. No tinc res més, això i la sang. Per tant, furiosament la cuide, aquesta ràbia meua i teua, com un fill que odie, una ràbia com un deure de generacions. Entranya famèlica, ardent en uig, em ve d'un lloc que tem conèixer. Veig els gossos llardosos del carrer. Plore. Tan endins que només puc assumir-la com a pròpia, aquesta ràbia de vides. Una ràbia genealògica. Nafra oberta. Nafra oberta, amorosament oberta. Espill del dubte de Sant Tomàs. Ferida endins, el dit s'enfonsa. Comunió tàctil. La vida de la carn compartida, la veritat que llampega de cos a cos. La incredulitat, l'empirisme, la pregunta, l'acusació. El dubte precipita el sòlid. Sant Tomàs fos en l'estigma. La ferida tendrament badada, sincera i humida, com una boca, parla, escup, traga, com un verb, narra, muta, polsa. O sang o saliva, una veu a pleret supura, i brolla un apostema d'esdeveniment. Apropa't, escèptic, toca. És la generosa viscositat de l'experiència. Escoltes, entens, creus ara? En la meua polpa esdevens jo, també tu. 7. Del poema Aristrapo. Es va entregar el teu cos a la ciència. No, de fet el teu cos no és ningú. El teu cos té nom, però no és ningú. El teu cos es va deixar enrere a la vall closa, una mera resta necessària de l'espigoleig arqueològic. En digueren estrapo, estripar, membrana pètria, cuir calcari, finíssimes despulles epidèrmiques. A contrapèl, el tapís de pedra es va desprendre de la seua carn original. Es va entregar la teua pell a la ciència. Es va posar al servei de la nació, al servei de la identitat comuna, de la majúscula, de l'afirmació, del mirall, de la renascuda convicció romàntica. 8. Del poema Aristrapo. Respectable escorxador, sobre un fons blanc i escèptic, s'incrusta el cadàver desplaçat que ara eres. Desproveïda de context, càntics, espelmes, encensos, ombres, rondalles, esperits elevats, et subjecten les carteles que guien l'ull del visitant, els epitafis que et dedica la institució. Una llum blanca, afònica, estremidora i cristal·lina, penetra els teus poros, esborra la teua impuresa cristiana, cala pell endins la llum. La llum no perdona la irreverent provocació del lapislàzuli, de la policromia, de la narració pictòrica. Saps ben bé que a la llum halògena el lapislàzuli no llueix. Saps ben bé que només a les fosques els colors es mesclen per esdevenir variacions d'una mateixa incitació a la deïtat. Venerable, hieràtica, eminentment inutilitzada, t'aull, muda, cega, admirada, sents com se t'enganxa la història? 10. Del poema Aristrapo. Llums polícromes es passegen per la teua carn escorxada. Substitueixen el lapislàzuli i els gestos seriosos dels apòstols. S'escolen en cada porus de la pedra. Neguen l'espoli i fantasiegen amb l'omnipresència epidèrmica. Però de pell només n'hi ha una, t'avui, i la nació ha triat la teua per mudar-se. Panoplia. My moon's in Leo, my cancer is sun.
Lana del Rey. Cincellada de possessions, la panòplia de belleses adquirides. La panòplia la porte com un nom. Parle d'una definició. La panòplia sóc jo dividida en cada possessió. Encaix, peluixos, altres flonjors i delicadeses. L'adquisició em defineix per dir-me on acabe jo. Però em sembla que no acabe mai. No acabe mai i no veig on acaba la panòplia que em descriu. Intrasis, em cargole més i més en mi. M'acuirasse de mi. Tots els meus cotons en pèl sota la definició escrita en pedra. Soc metàfora de mi mateixa, tot a camp, sempre símbol d'un símbol d'un símbol, i així fins l'infinit, en una espiral immortal de miralls. O en altres paraules, un cartell que descriu el meu propi nom, per si se m'oblida. Carta astral salva'm, digues-me qui sóc. Soc un toro d'Osborne, així de gran em pense que sóc. Cuirassada fins la magnanimitat. Explotaré de mi, o sota la rocalla i els enderrocs, m'asfixiaré també de mi. Tant de bo l'èxtasis per deslliurar-me d'aquesta condemna a ser dins de mi, a ser sota la llei de la definició que jo m'he dictat i a la qual em sent endeutada. Falsa ruïna. Like a fake, it doesn't mean anything, although there is something to be meant. May May Bresenbruch. Una presència nega la presència de cap altra cosa. Una presència disputa l'altra. Una presència és disputa. Una presència disputa també el temps que busca minvar. Una presència s'assenta, en aquest cas ens mostra unes inscripcions temporals. Una presència ens comunica que és ruïna. Una presència entén el llenguatge de la ruïna, existir dignament, i el vol parlar. El parla, és grollera. Una presència sap que hi ha un significat que pot ser allumat al món, només al lloc que ella ocupa. Una presència estratègica, parasitària de la coordenada que cova. Una presència explica una història inventada, dictamina una exègesi, ens proposa una percepció com qui proposa delicadament un règim feixista. Una presència sap que hi ha alguna cosa a dir al lloc on s'arrecera, però no la diu. Ens obliga a llegir una pàgina en blanc. Una presència la dirà i quan la diga, la cosa deixarà de ser el que havia de ser dit per convertir-se en llebre esmunyedissa, un degoteig impossible des de la punta de la llengua cap a la inefabilitat. Aranyosa. Teixir amb un fil un laberint, on ser captiu de la seva glòria. Laura Taltavull. Estir el fil, una seda prima i finíssima que s'estira i s'esmuny des de mi fins a la construcció bastida de voluntat. Empalaguar-se amb la seda que teix, aranyosa, m'asseca la poltrona i cus, germina el fil de seda i espera la presa. I la seda traça una espiral àurea, perquè ara, aranyosa, estic plena d'instints que remeten a una perfecció prehumana. I la seda com un capoll, i la seda farcint l'espai que queda entre el jo i el cos també, per investigar possibilitats de plenitud. Mai m'he sentit tan jo. I l'espiral es complica i la seda ho plena tot. La seda com un món de cera perduda, com una ejaculació salvatge que tot ho ha cobert. Amb la seda m'he cincellat una captivitat, delicada després de tot, suau també, gairebé voluptuosa. L'he volguda tant de temps. Clausura diamantina, intrasis, ensimismamiento. Soc presa de la suavitat de la seda que he supurat i la glòria que m'atribuïs que és tota meua, sobirana de mi mateixa. Nil, tu millor que ningú saps que existeix a algun lloc, el silenci, i que el seu temple estarà sempre obert. Laura Taltavull. Heu erigit un temple, artifici de la veneració, pel qual heu vessat tanta tinta, papers i obres, tants sacrificis heu ofert. Heu erigit un temple, vacu, buit, només un eco etern s'hi perd, una errància luxuriosa, parsimònia entre els murs derruïts.
un eco que no espera l'arribada de cap criatura, un eco que no sap ningú si hi és, un fantasma, una paraula anciana que ja ningú no reconeix. La resta és tot silenci i ombres que pengen de les vigues com sogues benaurades. Heu erigit un temple i no heu dit a quin Déu aclameu encara, pobres criatures farcides de fe trencada i òrfena. No és per això més digna. Els cucs de terra també retorcen farcits d'excrements, secs i estomacals. Heu erigit un temple a una buidora artificiosa, derruïda ja, fins i tot abans que es concebira, a l'eco moribunda, a la paraula mal nascuda, a la deformitat a la gola. Sense cap fe, la caiguda dels mites no és cap fe. Heu abaixat els braços i heu suplicat, al silenci, i així heu germinat un temple des de la derrota. El temple del silenci només pot estar en ruïnes i obert en canal. Estel, un astre morí ara fa segles, però encara es pot apreciar la seva llum en algun lloc de l'univers. La seva mort va ser un cessament de llum, ara projecta foscor, però encara no ha arribat la foscor a cap cos que l'espera. De moment, només és una trista llum, per sempre precedida de la seva pròpia extinció. S'escampa, òrfena ja de cap font s'escampa, un viatge tan llarg com ho és l'univers sencer. La llum travessa l'univers a la velocitat dels anys que se succeeixen, a la velocitat del temps que ha envellit entre dos cossos separats. La llum es desplaça àgilment a través de l'espai. Les carns que un cop es tocaren són fuetejades pels anys, la vida pereix sobre elles. Són cossos divorciats, regats per la llum terminal. Giraran envers la font de la llum i veuran només llum, i sabran que la llum és només residu. Veuran la projecció de l'astre i serà com mirar la mort de cara. Però mentre hi haja llum de l'astre, miraran cap a un mateix punt i en la mirada convergent trobaran un vincle. I arriba el moment de la darrera il·luminació certera com un dard. La llum haurà durat el que haurà durat. Llavors la llum continuarà el seu camí. Deixarà els cossos enrere, continuarà el viatge. La llum mai para. Cap llum no pertany a cap ésser. La llum existeix, emana i arriba. Rebota si de cas o travessa, però mai pertany. Travessarà la llum els cossos i serà el més semblant que tindran els cossos a guardar la llum dins seu. I quan acabi el seu trànsit, la llum els deixarà abandonats a la foscor de la seva estela. Els cossos encara miraran envers l'astre mort. A les fosques, els cossos solitaris començaran la seva separació perpètua i definitiva. Es continuaran separant fins a l'erradicació de la vida. A les fosques, davant la certesa de l'astre mort, els cossos se sabran vinculats per la separació a la qual estan condemnats. A les fosques, les mirades no poden convergir. Serà una separació que mai acabarà d'efectuar-se i que a cada moment es farà efectiva, car serà perpètua, serà un trànsit lent, agònic, inacabable. Serà un trobar a faltar roent fins a la devastació dels cossos, serà una foscúria de sentiments, serà una era plena d'amor, plena, plena de pols. I un eco d'una veu llunyana, i el dolor d'un record que se somatitza sobre una costella encongida en si mateixa com un pètal, i una desolació profunda que s'obri en un lloc desconegut de l'ànima. Només això restarà com a prova de que hi hagué mai cap astre al qual mirar. La fosca envolta els cossos que s'allunyen, i no hi haurà remei, i no hi haurà remei, i no hi haurà remei més enllà de l'acceptació de la derrota fosca, que és l'estel apagat. No hi haurà més remei que la lletania, que guiarà els cossos en la fosca, que els guiarà cap al seu consol magre, consol que és el fred que emet el cadàver de l'astre. No hi haurà cap remei per als cossos devastats, cap remei a la separació perpètua, no hi haurà cap remei, cap remei. No hi haurà cap remei per als cossos que, clamant l'un per l'altre en la decadència solitària, assumiran el càstig del record. I no hi haurà remei tampoc per al record. Vetlatori. El cos, descarregat i allitat,
es deixa vexar al jaciment de les morts costumàries i familiars. Raça de morts lentes i perseverants, d'arrels que escanyen l'escorça terrestre. Aquest cos també, rabiudament, s'agafa la diminuta parcel·la de vida que li correspon. El cos ha dit, udell esberlat d'eixutesa, vàlvula òrtica desfermada, estómac sangtenyit, entollats pulmons, ronyons nafrats. El cos ha cridat prou amb els gestos que té a l'abast. Acomiada les constants vitals amb un mocador blanc. Cendra entre els plecs del cuir que revesteix l'os. És l'arribada pronunciada, sulfúrica i eterna de la fi. Ara, ara, ara aviat. I el cos exhuma inhalacions aquoses des del toll pulmonar. Supura ronquits que escapen de la boca, com de la cova. Un ratpenat sord intenta trobar l'eixida. Les tarteres es desprenen pit avall. Un joguet cordadonat. Una aigüera de ferum sonora. Però cada respir violent és una tranquil·litat cíclica, és un encara no. I encara no és tot el que cal per allargar el velatori. Així, ara, ara, ara. La rocalla cuosa regila el cos. Ara arriben marees violentes i fredes. Ara sobrevola els cranis pacients del velatori. La mort no trigarà a fer el fet. Ara, ara, encara. El cos s'ha agafat a la vida, diu que aviat deixarà anar les arrels.